Fum. És aquí on esquilen ovelles? Amb aquestes bambes tu no pots passar. Has de tenir cura de vestir. Feixistes de merda. Avui anirem a l'Hospital General de Vic, on acaba de néixer una nena que té 78 anys. I li portarem aquest capullet de part de la seva família i de les seves amigues. Ui! Oh, hombre, Guilla, com estàs? Que no m'estic ni hòsties, que perds oli, que em faràs patinar. Capullo regat aquesta, capullo! Gaiòfil! Bueno, no ha volgut el capullo, però ara jo el portaré amb aquesta que... Carn fresca! Collons dius carn fresca? Oh, que només menjo escarxofes. I ho va parir. Tu, que te l'anem! Vols carn d'olla? Un altre de... Que no! Que carn d'olla amb un bon nap! Vale, mal educat! Mal educat ni hòstia! La ciutat de Vic ha resultat afortunada en més d'una ocasió amb aquella loteria nacional que celebra les Espanyes. Però nosaltres estem convençuts que la grossa de Nadal, la catalana, la de la capgrossa, tocarà a la ciutat de Vic. Però ens podria respondre una pregunta. Creu vostè que la grossa, la catalana, tocarà a Vic aquest any? Mari Albert. Un, dos, tres, i... Pujarem dalt del cim amb el cor alegre. Som-hi! Pujarem a les valls quan es faci fosc. Sí! Aquest any sí que és veritat, aquest any s'ha acabat el món, s'acaba el món aquest any. Va, si ho teníem mal interpretat, vostès des de l'any passat ho dèiem malament, però aquest any s'acaba el món aquest any, segur. Però què dius? Segur que sí. Segur que s'acaba el món. Estàs parlant amb mi? Sí, aquest any s'acaba el món. Estàs parlant amb mi? Jo t'aviso que aquest any s'acaba el món. La meva paciència s'està començant a acabar. Entre tots em teniu els pebrots inflats, tant de friqui per aquí, collons de Vic. S'acaba el món? Vols acabar-te tu, aquí, dormint amb aquests ànecs avui, o què? Vols acabar-te tu? Està simpat, aquest. Colla de friquis de ciutat, de sang puta xifada. S'acaba el món aquest any. Jo ja t'he avisat. Un pal. Què collons dius, un pal, nano? Que no veus que això és el tio? Pal, no t'estàs bé? Que això és el tio? Pal, o sí, o el follet del federalisme, no et fot? Un pal. Hola, bona tarda. Com és per aquí? Hòstia puta, va parir. Si vens a Vic, hi ha dues coses obligades. Sí. Una visita a la catedral i una altra a les llonguisses. Ja estàs pensant en la carn. Parell de llonguissarres, nano? Ja estàs pensant en la carn. Però saps que això pot pervertir?
Els pecats de la carn no se redimeixen amb la penitència de la confessió, sinó se redimeixen el dia del judici final. Tothom donarà comptes del bé que ha deixat de fer i el mal que ha fet. M'ha deixat acollonit, ja fot el camp d'aquí. No, mare de Déu. Aquell que marxa, alguna cosa amaga. Que tingueu tots una molt bona tarda. Avui he vist coses que mai no creuria. Beneits espantosos capgrossos. Gent estranya. És el Nadal? És la crisi? És un Nadal en crisi? O és la crisi de valors del Nadal? Aquesta crisi espantosa formar els valors del Nadal. Una cosa absolutament paupèrrima. Desvegada, bruta i plena de sang. Me'n vaig. Estic fart. Gest! Get up, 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 get up